Avui, totes les llars pitiüses ja tenen com a únic senyal de televisió la TDT. Després que ahir es produís l'aturada analògica, ara la gent veu la diferència que suposa tenir l'emissió digital. Crec que pot ser bona cosa perquè es veuen més canals i en suport més canals doncs, també es veu millor imatge. Tot i que a través de la TDT és l'única manera per poder veure la televisió, molta gent s'ha esperat fins l'últim moment per comprar el descodificador. Això s'està notant a les botigues subministradores que estan exhaurint l'estoc d'aquests aparells. Tothom espera per darrer moment i ara hi ha un mogollon. Tothom està buscant-lo. Ara hi ha problemes d'estocs. Sí, ara en tornem a rebre avui de tarda, però estàs a cosa malament, sí. Que encara tingui dubtes sobre el funcionament de la TDT, aquests punts d'informació situats a diferents llocs de les Balears estaran oberts fins dia 13 de juliol.